En aquesta vall hi passen coses inexplicables, t'ho ben asseguro. La ciència és el més poderós que hi ha. Imagina't si té poder que ha aconseguit fer-nos creure que tot aquell que pensi diferent és un boig irresponsable. A vegades els morts fan revifades. Ho vaig llegir. Se'n diu lucidesa terminal. El que passa en aquesta família no és normal. Està nevant com si s'acabés el món. No es veu res. Hi ha alguna cosa en la pressió atmosfèrica que afavoreix els trànsits, ja sigui cap al naixement o cap a la mort. No hi ha molta diferència. Mira, la mort és definitiva, d'acord? La reencarnació, el cos que es separa de l'ànima, els fantasmes... Tot això és un consol pels vius. Pot ser que hagi vist una llum aquí fora? De vegades, en situacions d'estrès, les percepcions es veuen alterades. Què passa? Res, que m'ha donat la mà. Jo no t'he donat la mà.